Sí, comencem? Sí, tant. Bona nit. Moltíssimes gràcies a tota la gent que esteu aquí aquest vespre passant fred. Moltes gràcies als companys i a les companyes de premsa, també per la fred, per la paciència i per les hores acompanyades durant tota aquesta campanya. Nosaltres volem començar tenint un record per tota la gent empresonada i exiliada per defensar els drets democràtics del nostre poble. Avui no és cap festa de la democràcia. Avui no és un dia per estar contentes. Avui hem de tenir un record especial per les 49 persones empresonades o exiliades per motius polítics. I davant de l'excepcionalitat política que impedeix que hi hagi partits que puguin presentar els representants que ells vulguin i que després puguin exercir els seus drets polítics, no podem parlar en cap cas de democràcia. I tampoc podem oblidar a tota aquella gent que no pot votar perquè la llei d'estrangeria els hi permet i perquè vivim enmig d'una apartheid que genera ciutadans de primera i ciutadans de segona. I volem enviar una abraçada també al Madrid antifeixista. Demà farà 12 anys ja de l'assassinat de Carlos Palomino. Nosaltres sempre al costat de les antifeixistes. I continuem amb els agraïments a totes les militants, a totes les persones que heu contribuït a fer possible aquesta campanya, a fer possible que la CUP entri al Congrés, a generar una proposta d'intervenció política. I, com ja hem dit al llarg de tota la campanya electoral, nosaltres anem a Madrid a fer una esmena al règim. Gràcies per fer-ho possible. Catalunya antifeixista! Catalunya antifeixista! Catalunya antifeixista! Permeteu-me acabar amb els agraïments a les gairebé 245.000 persones que ens heu fet confiança, que us heu votat a vosaltres mateixes. Heu de saber que aquests vots són en clau destituent, d'esmena al règim. Seran uns vots ingovernables que arribaran a Madrid per estendre la rebel·lia i combatre el règim sense precedents. I dir-vos, finalment, per acabar aquest primer bloc, que aquesta campanya s'ha desenvolupat en un context d'excepcionalitat democràtica, que tenim el país ocupat per les forces d'ocupació de tot tipus, que el Partit Socialista Obrer Espanyol és el principal responsable i que aprofitem des d'aquí per exigir que volem que marxin de Catalunya i dels països catalans, que se'n vagin, que ens deixin lliure en pau. Fora les forces d'ocupació! Fora les forces d'ocupació! Fora les forces d'ocupació! Passem ara ja a la valoració estricta de resultats. Pel que fa als resultats a Catalunya, per nosaltres el vencedor d'aquestes eleccions és el moviment independentista en lluita al carrer. És sens dubte el moviment i això per nosaltres no va ni de partits ni d'espais electorals. Dues setmanes de mobilització han fet més que dos anys de govern efectiu. I des d'aquí, altre cop, agrair a tota la gent que us mobilitzeu. Gràcies. I tornem a agrair en aquest sentit els vots rebuts. Són vots de lluita, vots de mobilització popular, vots contra la repressió, vots d'esquerres, vots independentistes. I són també vots emprenyats, per suposat, contra el govern espanyol i també contra el govern autonòmic. I sí, tampoc ens amaguem a nosaltres mateixes, que hi ha hagut gent que ens ha votat que és crítica amb nosaltres. Però per nosaltres això és un bri d'esperança. Per nosaltres això és que s'està obrint l'escletxa. I com dèiem, que és el moviment popular qui guanya aquestes eleccions. Gràcies, altre cop, per plantar cara. Moltíssimes gràcies. En qualsevol cas, ens volíem dirigir a Esquerra Republicana, a Junts per Catalunya i als Comuns, a les forces polítiques que diuen defensar la sobirania del nostre poble, el dret a l'autodeterminació i una sortida pel conflicte català.
No investiu la repressió. No doneu aire a la repressió. No hi pot haver cap investidura sense autodeterminació, sense amnistia ni sense drets. I la gent ha estat a l'alçada, estiguem-ho nosaltres. No es pot investir un govern que l'única política que ha fet a Catalunya ha sigut la de la repressió. No en el nostre nom, i nosaltres tractarem de fer un paper de que això no passi. A la repressió ni aigua, o es parla d'amnistia o autodeterminació, o no hi pot haver governabilitat. I passem a valorar els resultats en clau de països catalans, i ho fem de forma preocupant. L'extrema dreta ha augmentat moltíssim, i és una prova més de que l'esquerra no ha sabut posar propostes polítiques decents. I la resposta d'aquest escenari no passa per apuntalar el règim. La resposta d'aquest escenari passa per confrontar-lo, per fer política d'esquerres i per dir ben alt i ben clar que som independentistes d'esquerres i antifeixistes. A l'extrema dreta mai se li pot fer front, ni donant-li espai, ni dient que ens fa por. A l'extrema dreta se li fa front combatent-la. I així ens ha ensenyat el moviment antifeixista, i aquesta és la nostra lectura dels resultats dels Països Catalans. Fort. Continuem amb aquesta anàlisi que iniciàvem. Avui no pot ser un dia de celebració. Sembla que el gran pacte pel règim entre el PSOE i el Partit Popular és una possibilitat més probable que ahir, i que el PSOE no té garantida la governabilitat amb aquesta aritmètica. A més, analitzem que la repetició d'eleccions ha servit per donar ala a l'extrema dreta, i volem deixar ben clar també que no és res més que una cara més d'un estat demofòbic. Retorna al franquisme per fer front al conflicte que la gent des del carrer ha obert a Catalunya. I per tant, la solució mai pot ser estabilitzar aquest règim, la solució mai pot ser contribuir a la governabilitat per un mal menor. No podem blanquejar Vox i el que representa, i això s'ha fet. S'ha blanquejat a Vox des de tribunes polítiques i mediàtiques amb el suport de l'IBEX 35 i les calvegueres de l'Estat, i s'ha fet perquè Vox és funcional. És una eina del capital i de les forces franquistes de l'Estat per protegir-se la seva unitat. I davant d'això, nosaltres plantegem una resposta clara i contundent. Fem una crida al moviment feminista, al moviment antiracista i al moviment antifeixista a sortir als carrers. Nosaltres hi serem, estarem al costat de tota aquella gent organitzada pel que vulgui plantar cara al feixisme, al racisme i al masclisme. Hi serem, tirem enfront al feixisme ni un pas enrere, al carrer o a les institucions. Ni un pas enrere, ni un pas enrere. Ni un pas enrere, ni un pas enrere, ni un pas enrere. I a més estem convençudes que a les portes d'una crisi econòmica Catalunya serà boc expiatori, i l'independentisme també ho serà, per facilitar els consensos al voltant del règim i construir un relat comú de que els independentistes som els enemics. Però escolteu, en aquest país s'ha demostrat que l'aspiració d'autodeterminació, d'amnistia i d'independència està lligada a un moviment que s'ancora cada vegada més a l'esquerra, i per tant és des de l'esquerra que es planta cara, des del feminisme, des de l'ecologisme, des de l'antifeixisme. És el moviment popular qui ha obert això, i és el moviment popular qui ens està posant les respostes a sobre la taula. I per això fem una crida a participar de totes i cada una de les mobilitzacions d'aquests dies. Fem una crida a dir que l'autodeterminació i els drets i l'amnistia del nostre poble no es negocien, i que anar al Congrés dels Diputats mai ha sigut una solució, que això solucionarà el carrer, i que per tant, carrer, carrer i més carrer. Carrer, carrer i més carrer. I anem acabant. Davant el reagrupament de les forces del règim i davant la imminent refundació del règim en clau de menys llibertats, de menys drets pels pobles, per les treballadores, fem una crida a totes les forces sobiranistes i d'esquerres dels Països Catalans, a la mobilització popular, a la desobediència civil i institucional, a la constitució d'una taula internacional per l'autodeterminació. Cap investidura, cap vot que no tingui a sobre la taula el respecte als drets i a la dignitat d'aquest poble que porta molts dies al carrer. Ni un vot.
vot a la repressió, ni un vot a la repressió. I des d'aquí, una vegada més, el govern de la Generalitat, ni prou de col·laborar amb la repressió, prou de vendre's el país a trossos, prou d'aplicar polítiques antisocials, avancem cap a l'autodeterminació i cap a la defensa de drets, i això no es fa enviant la brigada mòbil cada cop que la nostra gent surt al carrer. Això no es fa amb una llei aragonesa amb la llei de serveis públics i drets. Prou! Ultimissió! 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 I a totes les persones que sigueu a casa, ens hagueu votat o no, sigueu independentistes o no ho sigueu, enfront de la regressió dels drets i llibertats d'aquest estat, mobilització, mobilització i mobilització, a tot arreu, al carrer, al vostre lloc de treball, a les escoles dels vostres fills. Avui només són unes eleccions, demà, demà passat i l'altre, el conflicte amb l'estat continua. I cal persistir, no podem normalitzar la repressió, cal combatre el feixisme, ens hi va la vida. I volem acabar amb l'estimada Montserrat Roig, que avui és l'aniversari de la seva mort. Ella ens parlava del principi anatòmic fonamental, el cor el tenim a l'esquerra. Doncs això ha vingut a fer la CUP, a comprometre's a fer política des de l'esquerra, des de l'independentisme, des del feminisme, des de l'antifeixisme i des de l'antiracisme. Guanyarem! Em sap greu perquè ho sentireu dues vegades. Intentarem anar una mica més ràpid. No cal?